Esclar. I una pregunta. Per ser secretari tècnic del Barça, és imprescindible haver tingut entrenador el Cruyff i Sebas? Andoni Zubizarreta, secretari tècnic del Barça. Va ser porter del Dream Team, però ara fa pinta de ser el porter de la meva escala. Li fa ràbia que li diguin que no sabia parar penals, però la veritat és que no en parava cap. Sí, y como Sandro quería un portero, o fichaban a Lopetegui, o me fichaban a mí. Por cierto, ahora que ya ha pasado todo, ¿se puede saber qué problema tenías tú con Ibra? Mira, algú pot pensar que ha estat injust com hem fet fora l'Zlatan. Però pitjor tu, Sí, tu, que em van fer fora a l'avió quan tornàvem d'Atenes. Mira, al Barça sempre hi ha conflictes difícils de gestionar. Això que us dic... S'han dit moltes coses falses. S'ha dit que no feia cas del meu criteri. Martí Pol és un dels cims de la poesia catalana. Aquests versos són sublims. Dai, è molto migliore la poesia civica di Salvatore Espriu. Però per què estàs dient, Zlatan? No entens res. Ma Martí Pol è la poesia... Has d'aprendre molt encara, molt has d'aprendre. I també s'ha dit que em donava males sensacions. Mister, quando acabi mi passa il raspaglio. Però si és el meu. Ja, ma io lo faccio servire per netteggiare le voti. Lo faccio servire cada dia. Però la veritat és una altra, Zubi. He fet fora l'Ibra pel mateix motiu que el Chigrinsky. Quan explicava la tàctica, sempre s'asseien a primera fila. I com que eren els més alts, tapaven la pissarra a la resta. Mister, que no vemos nada. ¿A qué portería tenemos que chutar? I és per això que l'havien de traspassar. Zubi, ¿estás bé? Zubi. Perdona, Pep, pero teniendo en cuenta lo que costaron, ¿no hubiera sido mejor enviarlos a la última fila? A l'última fila hi havia el Piqué, que també és molt alt. És molt difícil ser entrenador, Bueno, vale. Pues entonces, oye, a la prensa le decimos que usaba tu cepillo de dientes y va que chuta. Com tu vulguis, Zubi. Sempre he cregut que si no tems la veritat, tampoc hauràs de témer les mentides. Oh, Pep, eres un filósofo, ¿eh? Coi, aquest penalti sí que l'atures,